Serafina Rubió, benvinguda. Gràcies. Tu ets antropòloga, activista, feminista des de fa molts anys. Jo t'he trobat a molts llocs com a una activista social i feminista. I, a més, és presidenta de la Fundació SURT, que compleix 25 anys. Exactament, ara aquest any. Fa 25 anys, un grup de dones... Fa 25 anys, érem molt poquetes, 4 o 5, vam decidir posar en marxa això. De fet, dues dones primer, perquè vam fer un viatge i vam tenir aquesta idea, ens vam juntar 4, 5 i ho vam començar a muntar. Avui som 106 persones a l'entitat. Explica què és la Fundació SURT. La Fundació SURT és una fundació de dones, el nostre patronat són dones, i ens dediquem, des que vam néixer fins ara, tenim un fil conductor que és la defensa dels drets de les dones i treballar pel nostre empoderament, per l'empoderament de les dones. Des d'aquesta mirada, molt centrada en millorar amb la defensa dels drets i millorar les possibilitats i la vida de les dones, fem moltes activitats avui. Treballem en l'àmbit comunitari, treballem amb empoderament personal, atenem a persones, amb dones víctimes de violència. I allò que va començar un grupet petit, reduït, quantes sou ara? Quanta gent participa ara en l'organització de SURT? Ara, treballant, 106 persones, més o menys. Varia... Tot dones? No. La majoria dones, la majoria molt forta, el 92% som dones, però un 8% són homes. Molt bé. A part d'això, ets membre del moviment de dones directives i professionals d'acció social i també de la xarxa de dones d'acció social. Sí, és la xarxa DIPAS, que és la xarxa de dones directives i professionals. Bé, doncs, amb aquesta experiència de tants anys i aquesta mirada teva tan focalitzada, com estem en aquests moments? Com estan sortint les dones de la crisi econòmica? Molt precàries, molt precaritzades. Jo crec que hi ha hagut un retrocés molt gran amb drets, amb els drets de les dones, i hem viscut un retrocés molt important. Hi ha un índex, que és l'índex d'equitat de gènere, que ho calcula la Unió Europea, i també ho ha calculat l'Observatori de Dona, Economia i Empresa, de la Cambra de Comerç, que el general, el de la Unió Europea, ens diu que entre 2012 i 2016 a Espanya, l'estat espanyol, ha caigut, crec que del lloc número 12 al 19, és a dir, que ha caigut en picat, que això és una expressió claríssima del que està passant. Hem perdut drets, molts, les dones són molt més precàries i s'ha incrementat, ha pujat la feminització de la pobresa femenina. És a dir, estem malament. T'haig de dir que he trobat una mica dades de tota mena i fins i tot disparitat de dades. Mentre hi ha un informe de HESA, que és l'Associació de Tècnics d'Hisenda, que diu que la bretxa ha pujat darrerament, un 0,5% inclús, en comptes de baixar, ha pujat. Els informes de la Generalitat crec que diuen que en el 2015 havia baixat 3 punts respecte del 2016. Sí, amb el tema de les dades tenim un problema molt greu. Jo crec que és una de les coses amb les que hauríem d'incidir més i que hauríem de fer més pressió. Tenim poques dades, no són les que necessitem i no ens permeten mirar en profunditat i bé què és el que realment està passant amb les dones, com ens va passar també amb la crisi. I aquest és un primer problema. Jo crec que des de molts àmbits del feminisme, també de les institucions, es reconeix que tenim un problema amb les dades, per saber realment què està passant i quines són les dimensions de les tragèdies. Clar, no podem afinar exactament al detall, però el que sí sabem és que la bretxa existeix. La bretxa existeix i és molt forta. És molt forta. I, de fet, ara, donant per bones aquestes dades de la Generalitat que va treure, que estem en el 23,9% de bretxa salarial, ens hem posat ara, 2015, són dades de 2015, ens hem posat al nivell del 2009. És a dir que... No avancem. No hem avançat. I durant l'època de crisi, si es miren les gràfiques, la bretxa havia fet una pujada molt forta, ha baixat, aquesta és la cosa estranya, en un any ha baixat 3 punts, però ara ens trobem al mateix nivell que el 2009. Havem baixat. Havem baixat, hi ha hagut un... No hem avançat, des de I per què? Quines són les causes estructurals que expliquen que, malgrat que hi ha una voluntat política, perquè tots els polítics i tots els partits defensen la igualtat salarial i tenim lleis que defensen la igualtat salarial, per què no avancem en la pràctica, en la realitat, en la nòmina que portem a casa cada mes?
Perquè les lleis no són suficients, ho hem dit sempre. Les lleis, a vegades el paper ho aguanta tot. Passar del paper a la pràctica hi ha un salt molt gran, però és que, a més, hauríem de ser conscients de que les dificultats, les desigualtats que tenim les dones responen a una estructura social. És un problema estructural. Les desigualtats no són problemes només del mercat laboral o problemes personals. És que hi ha una estructura social que s'ha organitzat, una societat que s'ha organitzat dient que les dones tenim una posició subordinada, que a més tenim uns rols i unes normes que determinen què podem ser, com hem de ser, com ens hem de comportar, i aquests patrons que tenen a veure amb la cultura, amb l'estructura social, amb les lleis, estan tan profundament imbricats, inserits en la societat i amb les persones que realment és molt complicat. És un problema d'estructura, és una societat heteropatriarcal i molt androcèntrica. Canviar tot això és molt complicat, és difícil, però vol dir que no... ens està costant molt realment canviar-ho. Hi ha autors que parlen de la fractura de la maternitat, perquè hi ha un temps que és molt compromès, que és que ara, com que tot s'ha allargat molt, el període de formació de les persones dura fins als 30 anys, i als 30 anys és quan la gent comença a tenir una certa estabilitat. Els que tenen sort tenen una certa estabilitat laboral. Llavors comença la carrera professional pròpiament. Però clar, als 30 anys una dona comença a mirar el rellotge i diu, als 35 se m'acaba el rellotge biològic. Si vull ser mare, ja m'hi puc posar. Llavors, aquesta coincidència entre el temps de la maternitat i el temps de fer carrera professional és un llast importantíssim per a les dones. Fins a quin punt és un llast? I està canviant això? No està canviant. Si veiem la bretxa salarial, que parlàvem abans, que també és un bon exemple, clar, si la veus per trams d'edat, ja et diu que conforme va pujant l'edat també va pujant la bretxa. És veritat que ser mare hi ha aquesta fractura social, però jo diria que no és el fet de ser mare, sinó de com la societat accepta, organitza la maternitat, com la té estructurada. Si les dones som les úniques responsables, i més enllà de la maternitat, és la cura de les persones. Si les dones som responsables de la cura de les persones pràcticament en exclusiva, clar, tenim un problema molt greu, perquè una societat que s'ha organitzat dient d'això ja us cuideu les dones, no et deixa marge de temps ni capacitat per poder treballar, per poder tenir una carrera professional com la dels homes, o tal com tu vulguis, perquè llavors les dones hem de fer entrades i sortides, no només per la maternitat, sinó també per cuidar els pares. És a dir, i si veus moltes carreres professionals de les dones, fan aquestes trajectòries de quan toca el rellotge biològic, diuen, ostres, la maternitat és nostra, els permisos de paternitat d'aquests 15 dies estan, crec que en el 2% utilitzats, és a dir, que ens cau a nosaltres, passem aquest període i després comencem a cuidar els pares i tornem a tenir bretxa salarial, es dispara la bretxa salarial i, a més, clar, hem de compaginar una cosa que és incompaginable. Clar, perquè quan analitzem les estadístiques també de les dones que ocupen càrrecs de responsabilitat o que han tingut carreres exitoses, el percentatge de dones que no tenen fills és molt més alt que el percentatge d'homes de la mateixa posició que no tenen fills. Perquè moltes vegades, per tant, és renunciar a la maternitat. Clar, és que quan hem parlat molt del temps, i les dones portem parlant del temps molt abans que es posés de moda, cosa que em sembla perfecta, la reforma horària. És a dir, dels temps, les dones portem parlant molt de temps perquè sabem que hi ha una contradicció brutal entre com compaginar, com fer que en una jornada de 8 hores entri una jornada de 8 hores més, pràcticament. Perquè nosaltres hem de treballar fora, hem de dormir, hem de tenir mínimament espai per nosaltres, però a més tenir un espai que els homes no tenen, que és cuidar dels altres, de les criatures, del marit, dels pares. Clar, això no entra en aquestes jornades i això fa que les dones ens haguem de pensar molt si tenim, si volem i si podem posar totes les coses alhora. Moltes que són genials intenten i ho fan, altres decidim que
que no, que volem fer altres coses i que no ens compensa. I que la vida no es redueix a la carrera professional. Ni a la carrera professional, ni tampoc a la maternitat, ni a un aspecte, exactament. Vaig participar en l'elaboració d'una enquesta en la meva organització en aquell moment laboral i va tenir un resultat sorprenent. Quan preguntàvem fins a quin punt els horaris i la dedicació, l'alta dedicació que s'exigeix en aquesta professió, al periodisme en aquest cas, si això entorpia la conciliació, la gent de més de 45-50 anys hi havia una gran diferència entre la resposta d'homes i dones. Els homes consideraven que no, que els horaris no... En fi, que la conciliació no era massa preocupant i cap i les dones estaven molt preocupades. Però quan anaven per sota de 30 anys, les respostes eren molt similars. Tu perceps que està canviant tant la manera de concebre la paternitat, per exemple, entre nois i noies joves respecte de les generacions anteriors, ara? S'estan produint avenços? S'estan produint canvis, i això és veritat, però també són canvis socials, que van més enllà també de maternitats o no. Teníem unes xifres que no te les diré de memòria, però, clar, les persones joves dediquen, joves fins als 25 anys, dediquen una franja d'hores, una quantitat d'hores bastant similar a les tasques de la llar, a la cura. Tant nois com noies. Tant nois com noies. Similar, sempre dediquen més les noies, però no hi ha tanta diferència. Però no hi ha tanta diferència. Em fa l'efecte que hi ha una hora de diferència o dos, entre 6 i 8. Però conforme vas pujant, van canviant les coses. Les persones que viuen en parella però sense fills, també tenen un equilibri una miqueta més gran que les que tenen família i tenen criatures. És a dir, si una parella que no té fills li dedica, ja té un diferencial entre, crec que són 8 i 12, que ja han pujat una miqueta. Si ens n'anem a les persones, homes i dones, que tenen parelles que tenen fills i filles menors de 7 anys, la diferència està entre, crec que són 12 i 39 hores. Ostres, 39 hores dedica la dona i 12 a l'home. I 12 a l'home. Tu diries? Sí, més o menys. d'aquest rang. Sí, exacte, 16 i 39. 16 i 39. Clar, o sigui, aquest treball de cura, a l'haver-nos de fer responsables, haver de cuidar criatures, però també gent gran, clar, marca una diferència brutal. I, per tant, no és aquesta càrrega, aquest treball de cura, que té un pes molt diferent entre gent jove o gent que viu sola o gent que viu en parella però no té criatures, quan hi ha família, quan hi ha tenir marit, tenir parella, tenir company, ja implica un plus una miqueta més. Però quan hi ha família, quan t'has d'encarregar de molt més, és quan es dispara. Clar, llavors jo crec que aquí tenim un dels problemes centrals. I com milloraria un canvi d'horaris? Com hauria de ser el canvi d'horaris perquè això realment arribés a incidir en facilitar que no hi hagués aquestes diferències? Jo crec que un canvi d'horaris ens ajudaria a tenir millor qualitat de vida a homes i dones. Però perquè realment canviés la situació de les dones, a més del canvi d'horaris, hi hauria d'haver un canvi d'organització social. No guanyarem res si tenim més temps d'oci o un temps millor repartit, si al final acabem seguint les mateixes pautes. Si les dones continuen sent les principals cuidadores i ho fem pràcticament en exclusiva, per molt que ho fem amb un horari millor, que anirà molt bé, continuarem tenint aquesta diferència. La qüestió és canviar l'horari i compartir. Exacte. La qüestió és compartir. Canviar aquesta mentalitat social, canviar aquesta idea de conciliar, parlar de corresponsabilitzar-se. La vida és responsabilitat d'homes i dones. Anem una miqueta per franges, perquè sé que tu tens molt ben estudiades les estadístiques. Hi ha més dones que homes en la franja de la gent que menys cobra, és a dir, que estan per sota de 1.000 euros d'ingrés mensual. Hi ha més dones que homes, vol dir que les dones entomen més precarietat que els homes, encara, tot i que la precarietat probablement el que ha fet és igualar a tots a la baixa, no? Sí. La crisi el que ha fet és diguem-ne, ploure sobre mullat. En una situació de desigualtats molt forta, la crisi ha precaritzat a homes i dones. Va fer que es disparés l'atur dels homes, però també que la precarització, la precarietat, sigui molt més forta amb les dones. Tenim jornades parcials
el 70% de les jornades involuntàries, perquè estem amb les franges més baixes de salari, perquè acumulem llocs de baixa qualitat, perquè ens costa molt pujar i fer aquestes trajectòries que parlàvem abans, perquè en els llocs d'alta direcció i en els comandaments i a les empreses i en els consells d'administració estem infrarrepresentades, és a dir, que hem acumulat molta més precarietat. I sí, acumulem salaris per sota dels 1.000 euros. Llavors, a l'altra banda, que és a la franja, diríem, de l'edat més avançada, aquí tornem a trobar situacions descarnades, no? La bretxa entre els que cobren pensions és del quasi el 38%. El 38%. Clar, però fixa't que és com una roda que es va, com allò de la llau que es va fent roda cada vegada més grossa. A la societat, tal com la tenim, podem sobreviure, diguem-ne, quan som grans perquè tenim pensions contributives, bàsicament. Són les pensions del treball. Si les dones hem hagut de fer trajectòries laborals molt més fraccionades, arribarem a la jubilació amb menys anys de cotització, salaris més baixos, més precarietat. Per tant, a l'arribar a la pensió, hi ha un diferencial que crec que són de 1.000 i alguna cosa als homes. 1.220 els homes, i 700 i pico les dones. 660 les dones. El 37-38% de bretxa. Sí, això. I a més contem que les dones tenim més esperança de vida, vivim més anys, però amb una salut molt més deteriorada, amb soledat i amb moltes més dificultats, perquè amb pensions de 700 euros és molt difícil sobreviure. S'ha parlat de la soledat com l'epidèmia del segle XXI, com una mena d'epidèmia silenciosa. Fa poc a la revista Metròpolis vam fer un treball, un dossier a fons sobre la soledat a la gran ciutat, i clar, el que ens sortia és que la soledat té rostre femení, fonamentalment. Clar, perquè vivim més temps i en pitjors condicions. Tot i que, en alguns estudis, quan preguntes a les dones grans, i nosaltres tenim un programa amb dones grans, hi ha com una certa més predisposició a compartir. És una soledat obligada, és una soledat perquè no hi ha recursos, perquè no hi ha família, perquè no hi ha prous espais. No és una soledat, com te diria, per dificultat de relació amb l'altre, perquè en general hi ha com molt bona voluntat i es busquen les amigues, les relacions, però les condicions materials són molt complicades, molt difícils. Molts treballs que intenten imaginar prospectivament com serà el món del treball en els propers, a l'any 2050, per exemple. Hi ha bastants treballs que adverteixen que aquesta onada de desregularització, de desregulació del vincle laboral continuarà. Aquest fenomen que ara ja comencem a veure del fals autònom, de l'apanya-te-las como puedas, que en el fons és això, el que es diuen els falsos emprenedors, que és crea't el teu lloc de treball, munta't el teu negoci, que és l'autoempleo, etc. Que això perjudicarà molt a les dones també, perquè, clar, aquesta estructura, si elles continuen tenint tota la tasca de cura, aquesta estructura encara els dona més, diríem, encara és una excusa més en el sistema, perquè elles facin jornades parcials, contractes parcials, perquè combinin les dues coses, diríem. Perquè, a més, és una societat, si aquest és el panorama i si aquesta és la perspectiva, clar, és una societat amb la que el benestar, l'estat del benestar o l'estat social ha caigut en picat, perquè el que ens està proposant aquesta mirada... És la mirada neoliberal. És la mirada neoliberal, és a dir, si anem cap aquí, que no és cojar, que aviam com ens podrem en sortir. Clar, i és veritat, si aquesta és la perspectiva i aquesta és l'única perspectiva que ens podem imaginar, la situació per a les dones serà molt pitjor. Clar, però jo em resisteixo molt a creure que aquesta és l'única perspectiva. Dependrà de nosaltres, del que fem, de com intentem revertir aquestes polítiques neoliberals que no són d'ara, que ja venen dels anys 70 i dels anys 80, que han entrat en profunditat en la nostra societat, que han desfet lligams, que han desfet relacions, que han desestructurat i que han imposat una idea d'allò que deies tu, de sálvese quien pueda. I això del sálvese quien pueda arriba també al mercat laboral. Ja te les apanyaràs, ja veuràs com ho fas. I jo no em faig càrrec, és a dir, que estem tornant a situacions absolutament impensables. Clar, però aquesta no pot ser l'única sortida i tenim aquí una responsabilitat
col·lectiva i social molt gran. Això no pot ser la sortida per la nostra societat, perquè anem en una societat inevitable. Es discuteix molt. Ara aquí a la ciutat de Barcelona hi haurà unes jornades, està havent-hi el mes d'octubre, hi haurà unes jornades que és sobre ciutat oberta, organitzades per l'Ajuntament, on es plantegen moltes coses d'aquest tipus. Clar, una gran ciutat sotmesa als vents de la globalització, que ho desestructuren tot, que si et descuides et porten turisme però et desertifiquen de població el centre de la ciutat, són ciutats que afronten grans perills. I en aquestes grans ciutats, perquè siguin habitables, són grans ciutats que haurien de cultivar els vincles. Les dones són les grans defensores dels vincles. No necessàriament vincles familiars, també és vincles familiars, perquè la família és una unitat de solidaritat, però vincles d'amistat, vincles culturals, vincles de pertinença, tota mena de vincles. Veus que perilla aquesta idea del vincle com un element de cohesió social important? I tant, perilla i hem perdut molt d'aquests vincles. I a més són un element essencial que ens permetia també a les dones tenir alguna xarxa, i les xarxes són fonamentals, però hem perdut aquesta cosa fins i tot de les xarxes a les escales que intentem recuperar. Avui a les escales no es coneix ningú. Abans jo recordo ma mare que a l'escala es coneixien totes les veïnes, totes, i interactuaven, es donaven suport, s'ajudaven. Clar, això és bàsic, per tenir aquesta xarxa és bàsic per poder compartir, per poder tenir una vida una miqueta... I això s'ha perdut, sí, i aquest és un dels grans perills també de les ciutats ultra massificades i que tenen aquest turisme, i que crec que és un problema també per Barcelona, aquest turisme tan global, tan fort, i a més amb l'entrada de grans operadors i empreses operadores que destrossen els teixits i fan que sigui impossible fins i tot trobar habitatge. Una de les característiques de l'individualisme feroce que promou aquesta cultura, diríem, del salves qui pugui, és també la idea d'aquesta soledat profunda de l'individu i la idea que tu ets l'amo del teu destí i, per tant, és responsabilitat teva tot el que es passi, des de condicionants de la salut fins a condicionants econòmics. Clar, aquesta situació fa que, d'alguna manera, adaptar-se a aquesta cultura implica que cada vegada hi ha més resistència a prendre compromisos. Compromisos socials, compromisos amb els altres. Clar, per les dones això també és una mutació cultural tremenda, no? Aquesta resistència al compromís i la devaluació una mica del compromís, no? Sí, perquè a més això fa que el compromís que és ineludible que tenim les dones, que no el podem deixar, que és el de tenir cura de les persones, que ens queda molt més reduït. Si el compromís només és tu amb tu mateixa, clar, l'entorn és mínim i les dificultats per poder sostenir aquests compromisos per a les dones, que és la cura, són molt més difícils. Però jo crec que això que dius, que estic d'acord, ens afecta a tots els àmbits de la vida, perquè la vida és molt més complicada. La convivència es fa molt més complicada si no hi ha aquest compromís de compartir, de respectar. I et pots trobar, i suposo que tothom ens hem trobat en situacions que dius, és que no importa el que et passi a tu en el carrer, i ho hem vist, et pots morir, pots estar tirat a terra, no importa, perquè al final jo vaig a la meva i és una complicació que em preocupi per tu. Clar, això fa que les societats siguin insensibles. Sí, insensibles, però que sigui molt difícil viure, ens fa la vida molt més difícil. Clar. Durant un temps es va dir, bé, l'alternativa a aquest estat patriarcal que porta a les dones lligades a casa seva, a la pota de la taula, que es diu, no? És un sistema que permeti que les dones puguin desenvolupar la seva carrera professional i puguin sortir al món públic, tant dedicar-se a la política com a la professió, i aquestes dones tinguin oportunitats igual que els homes. I l'alternativa és que l'Estat es faci càrrec, d'alguna manera, d'aquestes tasques de cura. Però hem vist, amb la crisi del 2008, que això que l'Estat es faci càrrec de les tasques de cura no està tan garantit com semblava que seria, que es pot retrocedir. Llavors podem trobar-nos en que no tinguem un estat que es fa càrrec de les cures i que les dones tampoc vulguin. Clar, però fixa't que en part ja també està passant i hem donat una solució que és una solució
fins i tot dolorosa, perquè les dones, per poder, les dones d'aquí, les dones de les ciutats i dels països, no els hi vull posar etiqueta, però els països rics, que podem trobar feina, la sortida que hem trobat ha estat fer que altres dones ocupin el nostre lloc, i això és així. I s'han organitzat aquestes coses que s'ha sentit de les cadenes internacionals de cura. És a dir, que el que fem avui és que el que nosaltres deixem de fer perquè volem estar en el mercat laboral, perquè volem fer la nostra trajectòria professional i tenim tot el dret del món, no ho supleix l'Estat, ho suplim amb que altres dones que venen d'altres països, que en situacions més dificultoses i més precàries que nosaltres, cobreixen aquest lloc i al més el cobreixen cobrant molt menys. Cobrant molt menys, en situacions precàries, en situacions de molta desigualtat i de molta exclusió. De fet, això és el que ha passat. És a dir, que l'estat del benestar ens havia cobert una part petita i a sobre l'hem perdut. Però, de fet, com hem resolt el problema, no és perquè l'estat ens ho hagi resolt, sinó perquè s'ha generat aquesta transferència de responsabilitat. Transferència de responsabilitat d'unes dones a les altres. Clar, i això tampoc és una bona solució. És una pena, perquè ara podríem continuar. Nancy Fraser és una de les autores que va escriure al Guardian un article criticant aquest feminisme, diríem, de les èlits, que vol que les dones siguin alliberades, però perquè estan substituïdes per una altra dona i no es plantegen un canvi de la societat perquè totes les dones puguin tenir accés a tot això. És que, a més, no ens queda més remei. De fet, és que hem de canviar la societat perquè no queda més remei. És per pura supervivència per les dones. Doncs tenim molta feina. Tenim molta feina. Moltes gràcies per haver compartit la teva experiència i la teva sabidoria en aquest camp amb nosaltres. Ha estat un plaer, moltes gràcies. Gràcies.